Aquí tenim Nayara Estanga, que és la primera medalla catalana en aquest campionat absolut aquí a Gallur. Un tercer puesto de pèls, anaves en un concurs molt justa i de sobte en el penúltim salt has tret la medalla, que ha anat per 3 centímetres. Com ho has vist, això? La veritat és que el concurs que he fet ha sigut una mica desastrós. He començat amb un nul, després havia d'assegurar, no he saltat gaire bé, però bueno, sabia que fent un salt mitjanament bé podia estar lluitant per les medalles perquè no s'estava saltant gaire, així que així ho he fet. Els 13 metres que tens de marca, 13-23, si no me'n recordo, 28. Com els veus? Estan molt lluny o no? Jo crec que no. He estat entrenant molt bé, l'únic que hem estat entrenant una mica diferent aquesta coberta i en les competicions no ha acabat de sortir el salt que buscava. Sí que és veritat que l'any passat quan vaig fer la marca crec que estava millor que aquesta temporada, però no és un objectiu que vegi lluny i a l'aire lliure aniré per ells. Doncs molta sort i moltes gràcies.